Sí, la informació que hi havia 2.000 vehicles al voltant de... Sí, que com no podien passar per la... Això, aquí el text de les imatges, és el visor del que fan. De la casa inundada. No poden pujar a la taulada perquè són grans i ja m'han dit que no, que és impossible. Però... Eco